Arribava un moment en què les cartes estaven sobre la taula, les cartes de la vida, les cartes del món. Tot allò en el que es pot jugar i es poden fer combinacions, com les rodes combinatòries que deien Ramon Llull, però en versió de barri. És a dir, aquest noi, perquè ja era un noi i era un adult, un dia es va posar a fer cançons i en va voler fer una que sintetitzés i expliqués i resumís el punt de vista que ell tenia sobre el món i sobre les coses. I aquest punt de vista, fonamentat, enraonat i explicat, va donar peu a aquesta cançó. Però a partir de què? A partir de tots els ingredients de la realitat, tots, i sobretot d'un record infantil que li va sobrevenir una tarda en què estava mirant una posta de sol a la platja. I què li va venir al cap amb aquell noi aquell dia a la platja veient pondre's el sol? Doncs un objecte. Aquest objecte era una ampolla de vidre de color verd amb una etiqueta que deia Lejía Conejo. Lejía Conejo, efectivament. Aquesta ampolla ell l'havia vist moltes vegades al safareig de casa seva, perquè allà és on la seva mare rentava la roba, amb una rentadora llogada. Lejía Conejo. I què es veia a l'etiqueta de Lejía Conejo? Doncs es veia una conilla rentant la roba i amb una poteta, la poteta de davant, aguantant una ampolla que deia, amb una etiqueta que deia Lejía Conejo. Dintre d'aquesta altra etiqueta, naturalment, es veia una altra conilla també rentant la roba i que també subjectava una ampolla amb una etiqueta que deia... Efectivament, veig que sou llestos i ràpids. Lejía Conejo, el misteri de la Lejía Conejo. Però per què de la Lejía Conejo i no dels miralls d'Alícia? Per què? Doncs per què? Aquell noi mentalment va fer un viatge i no s'havia pres res, només el sol. Tot era tueste natural. Va fer un viatge i va posar una lupa a sobre l'etiqueta de Lejía Conejo. Per allà s'hi aconseguia veure a on s'acabava, a on anava a parar allò. Perquè cada vegada s'anava reproduint més petit, la conilla amb l'ampolla de l'etiqueta de Lejía Conejo. I allò al final amb una lupa ja no veia res. I llavors, quan la lupa no li va servir, va agafar un microscopi. I amb aquest microscopi va poder ampliar 7 o 8 vegades més, d'una manera ja quasi que la vista no hi arribava. I el misteri i l'enigma seguien intactes. La Lejía Conejo amb la conilla se seguia reproduint infinitament en el buit. Allò no se sabia on podia anar a parar. Allò era una autèntica catàstrofe, una hecatombe intel·lectual. Era impossible imaginar-se. Seria com voler-se imaginar l'infinit, o veure-li la cara a Déu, o traspassar l'eternitat. Són coses impossibles, que la raó no hi arriba. Llavors aquest noi va tenir una crisi. Una crisi mental. Va estar a punt de petar. Va estar a punt que el cap, paf, li explodés com un meló madur en caure a terra. Però se'n va sortir. Va perdre el sentit una estona, es va quedar superpenjat la Lejía Conejo i de l'infinit i de la profunditat que tenia la Lejía Conejo, molt més que qualsevol pensament de Nietzsche o qualsevol poema de Hölderlin. No diguem ja de les traduccions de Carlos Rivas. Però allò era massa per un cervell humà. No es podia assimilar, no es podia digerir. Va tornar a la platja, es va posar de peu, es va despullar, va entrar dintre el mar i va lluar a la naturalesa, a l'univers i a qui correspongués per aquell descobriment que li havia donat
el coneixement i la plenitud suficients com per fonamentar i inaugurar la filosofia galàctica. I d'aquí surt aquesta pensada. Història certa dels excels, set paradisos màgics.